Au! Això és química. Carregar la bateria del mòbil és un procés químic? Sí, és un procés químic reversible. Com ja sabeu, de processos químics n'hi ha de dos tipus, els reversibles i els irreversibles. Els processos químics irreversibles són aquells en què la reacció només es pot donar en un sol sentit. La majoria d'experiments que hem vist fins ara són d'aquest tipus. En canvi, els processos químics reversibles són aquells en què la reacció es pot donar en els dos sentits. Quan la velocitat de reacció directa i la velocitat de reacció indirecta és la mateixa, es diu que s'ha assolit l'estat d'equilibri. Ara farem un experiment on intervingui una reacció reversible, és a dir, que es pugui donar cap als dos sentits, en l'estat d'equilibri. Què tenim aquí, Tània? Doncs Pep, aquí ho tenim tot preparat per començar a fer la reacció reversible entre el diòxid de nitrogen i el tetraòxid de dinitrogen. Primer de tot, el que farem serà afegir uns fils de coure i una mica d'àcid nítric concentrat per aconseguir alliberar el diòxid de nitrogen. Ara llançaré l'àcid nítric concentrat. Mira, Pep, ja està reaccionant. Ja es veu, Ve de seguida quin color verd que ha agafat l'àcid nítric. El diòxid de nitrogen, com podrem veure ara, té un color marronós. Ja es veu que n'hi comença a haver en aquí baix. Sí. I podrem fer l'estudi d'aquesta reacció gràcies a que el tetraòxid de dinitrogen és incolor. Molt bé. Ja s'està desprenent el gas. Així, el gas colorejat és... El diòxid de nitrogen. Molt bé. I estarà en equilibri amb un altre gas que és incolor. Sí, el tetraòxid de dinitrogen. Molt Així bé. podrem veure com es va desplaçant l'equilibri. D'acord. Mira, Tània, pràcticament ja tenim el cilindre ple de diòxid de nitrogen. Què et sembla si comencem a fer l'equilibri? Vale, comencem. Ara el que fem és treure aquest àcid nítric que ja no ens serveix per fer la reacció. Per tant, el que farem serà aplicar una pressió i veure com evoluciona aquesta reacció després d'aplicar-li la pressió. Ara mateix veiem el diòxid de nitrogen, que té aquest color marronós. Quan apliquem pressió al sistema, primer veiem que en un primer moment s'ha tornat més fosc. I això és degut a que més mols han estat en menys superfície. Però ara, fixeu-vos que cada cop es va tornant més incolor. Per què passa que es torni incolor, Tània? Això és degut al principi de l'Einstein. Quan apliquem pressió en un sistema, aquest actua contrarrestant aquesta pressió que se li aplica i es desplaça cap allà on hi ha menys mols de gas. És a dir, cap al tetraòxid de dinitrogen, que com hem dit era incolor. És per això que cada cop es va tornant més clar. I si jo ara trec la pressió, què passarà? Doncs passarà l'efecte contrari. Passarà que l'equilibri es desplaçarà cap allà on hi ha més mols de gas, és a dir, cap al diòxid de nitrogen. A veure? En un primer moment hem pogut veure com es tornava una mica més incolor. Això és degut a que, el que he dit abans, hi havia les mateixes molècules, però ara amb més espai. Però ara podem veure com tot torna a ser més fosc. Sí, igual de fosc que abans. S'està I això desplaçant. ho podem repetir una altra vegada? I tant. Molt bé. Aquí hem pogut veure el mateix. S'ha tornat més fosc al principi i ara s'està tornant més clar. I ara al contrari. Cada cop s'està tornant més fosc. És veritat. Per tant, contínuament s'està desplaçant l'equilibri.
que és el rodòmer i el dímer. Tot i que, esclar, aquest èmbol no és un èmbol gaire precís. Ja heu vist que també s'ha escapat una miqueta de diòxid de nitrogen per aquí. Tot i així, es pot veure bé. Crec que han pogut veure bé aquest experiment. Uau! Això és química! Take me away from this cloud where everything